Era el seu primer certamen com a directora i ja ha guanyat el premi a la millor direcció. La Marta Dosaigües ha debutat fa uns dies amb el Cor Jove dels Amics de la Unió en el certamen coral de Gea de los Caballeros, un prestigiós concurs de l'estat espanyol. Un debut que ha servit per demostrar que el planter de directors de cors també és potent a Granollers. El que va ser sorprenent del tot va ser que, com van dir, que havia guanyat el premi de direcció, i tots els van quedar de... Bueno, tots els cantaires meus van dir, oh, que fort! Perquè, clar, és a dir, no sóc algú que tingui un nom ni una posició ara mateix en el món coral. Però és que, a més del premi a la millor direcció per la Marta, el Cor Jove també s'ha endut el primer premi d'aquest certamen, amb 7 cors joves en competició. Fa 3 anys que la Marta du aquest cor, amb molts membres del Cor Infantil Veus, i que segueix demostrant el seu nivell allà on va. Jo crec que el més important és tenir empatia amb la gent que tens davant, perquè cadascú té la seva vida i quan estem tots allà fent una cosa junts, tu també has de saber personalment cadascú com està i mirar-los com individualment. El certamen coral de GEA també ha servit perquè el Cor de Cambra dels Amics de la Unió s'hagi endut un segon premi.